seguim aquí un any més avançant i millorant junts. Creant el teixit empresarial que ens uneix i ens fa créixer gràcies al treball i la constància. Gràcies a totes les empreses que s'han unit a aquest projecte, perquè heu demostrat que crear nous camins i obrir portes ens fa trobar solucions i millorar. I gràcies també per fer que el que sembla complicat sigui senzill, creant llocs de treball i millorant la qualitat de l'ocupació. Gràcies per fer que qui vulgui aprendre, millorar i adquirir seguretat tingui un lloc on poder completar les seves qualitats fent ús del Centre de Promoció Econòmica i totes les empreses que formeu part d'aquest projecte. Amb aquesta iniciativa, ens heu ajudat a fer aflorar les habilitats que moltes persones posseeixen. I gràcies a la il·lusió que això genera, han trobat noves possibilitats impulsant-se amb la força que elimina les traves del camí. Perquè junts hem superat grans reptes, apostant per aquells que més ho necessiten. Donant oportunitats als més vulnerables a través dels nostres programes i la col·laboració de tots vosaltres. I sempre amb la meta d'avançar, millorar i fer que tot sigui més fàcil. Gràcies per fer que aquells que busquen un lloc on créixer i millorar puguin trobar-lo. Perquè som el que aprenem i també som el que fem. I això és possible gràcies a la gran oferta de formació i programes que posem a l'abast de qui vol actualitzar, millorar i potenciar les seves qualitats. Perquè junts cooperant, fem de la nostra llar un lloc millor. Entre tots, hem generat un espai de trobada on connectar, créixer i millorar. Ja sigui a través de la nostra borsa de treball, els programes de formació o els de pràctiques. Ja que a través de l'esforç i la col·laboració tot és possible. I sobretot gràcies per crear un futur per i per a tothom, que millora dia a dia i és cada vegada més proper i accessible. Gràcies per tot.